Nova jornada de protesta a l'Hospital de Viladecans. Representants del sindicat CGT i un usuari s'han encadenat a la porta del centre per informar la ciutadania sobre les retallades que està patint el centre. Estem demanant que l'Hospital de Viladecans estigui obert al 100%, perquè avui també, casualment, les urgències estan col·lapsades, tenim 11 ingressos pendents i tenim també pacients als passadissos, i la UH4, que és una unitat que tenim a l'Hospital de Viladecans, s'ha tancada amb una cadena precisament també, i volem que obrin la unitat i truquen els companys que han acomiadat.